Som en temps de Covid-19 i des de la Societat Catalana d'Història de la Ciència i de la Tècnica volem pensar històricament en el nostre present. És per això que avui comptem amb José Pardo Tomás, investigador científic del CSIC a la Institució Milà i Fontanals, d'Investigació en Humanitats amb seu a Barcelona, i amb una llarga experiència en temes d'història del món transoceànic de la medicina i la ciència entre els segles XVI i XX, amb el qual parlarem sobre les epidèmies amb mortalitats catastròfiques a l'Amèrica colonial. Bon dia, Pepe. Hola, bon dia. Què tal, Júlia? Emergències com la present poden dificultar reflexions més enllà del nostre país, com ha passat durant molts anys a l'hora de fer la història del xoc biològic de la conquesta europea. Creus que aquest nacionalisme i eurocentrisme ens poden dificultar l'enteniment de les conseqüències de la globalització econòmica i el seu paper en el desenvolupament de la Covid-19? Prejuís normalment han dificultat sempre la comprensió adequada dels problemes, no?, als quals ens enfrontem, siga dels problemes, siga també dels fenòmens socials o dels conflictes de tota mena. El nacionalisme, sens dubte, és una ideologia que destaca entre les formes més fomentades i més acceptades d'orientar l'anàlisi de la realitat i que condiciona priorísticament el judici i la comprensió de la realitat. Sobretot perquè dificulta l'enteniment de la pluralitat, no?, i de la complexitat de la realitat humana i social. L'eurocentrisme, per la seva banda, és un altre prejuí que resulta deleteri per entendre tant el món actual que ens toca viure com els mons del passat, no? Les suposades lliçons que rebem del passat són filtrades massa sovint per un prejuïci europeu, encara que també ara s'ha incorporat a altres àmbits culturals, de considerar-se no només el melic del món, el centre del món, sinó l'únic legitimat per a imposar-se a la resta. No? Ara bé, una experiència col·lectiva com la que estem vivint a nivell global amb l'actual pandèmia, paradoxalment pot ajudar més aviat que dificultar a veure la nostra realitat i els seus vincles amb les realitats semblants o no del passat d'una manera més lliure de prejuís, no? Més crítica envers els enfocaments sempre onanistes dels nacionalismes de tot pelatge, no? I entre l'opinió pública europea en general, que sempre és tan i continua sent tan eurocèntrica. De tota manera, també hem de ser conscients que el classisme, el sexisme, el racisme, formen part de la mateixa estratigrafia de prejuís. De vegades, en capes més profundes, és com una estratigrafia complexa, no? De vegades, en canvi, aquestes capes de sexisme o de racisme afloren enmig dels discursos patriòtics, no? Però també en discursos aparentment crítics, més o menys explícits, depenent de l'habilitat de l'emissor per amagar-los o del grau d'interiorització patit pel receptor del discurs. En tot cas, el que cal fer és utilitzar de manera crítica determinades eines, entre les quals el discurs de la història, no?, i la reconstrucció de situacions del passat, com la que estaves comentant, pot ajudar, en certa manera, a aquesta comprensió i a deslliurar-nos en el límit del possible. Tots tenim prejuís, no?, però a deslliurar-nos dels més descarats o dels que més ens dificulten entendre la realitat, no? El xoc biològic va suposar epidèmies successives amb mortalitats catastròfiques per a les poblacions indígenes americanes. En l'escenari posterior, va tenir algun paper la perspectiva dels americans o van quedar sotmesos al marc explicatiu catòlic occidental? La pregunta és ben interessant, no? I toca dos aspectes importants. El primer, la qüestió del xoc biològic, no?, i el seu abast. La repercussió d'aquell joc del contacte entre els europeus amb el món dels americans va tindre una repercussió amplíssima, no?, que va més enllà de la purament, diguem, humana. Els humans organitzats en societat no es mouen sols, tampoc els europeus es mouen sols. Anàrem acompanyats d'un sistema microbià propi, però també d'animals i de vegetals que els acompanyaven. La irrupció dels europeus en aquest món insular i continental americà, que fins aquell moment no havia tingut contacte important amb altres, provoca un desequilibri ecològic i biològic brutal. Pensem no només en les grans epidèmies que conjunturalment assolaren les dues o tres primeres generacions en temps del contacte, sinó que hem de pensar també
en els efectes terribles del contacte amb la fauna, amb els ramats que portaven els europeus. No? L'arribada de porcs, ovelles i vaques a Amèrica va ser terrible. El contacte de les poblacions autòctones amb tota aquesta fauna que incorporaven els europeus va ser motiu de malalties, d'epidèmies, de greus problemes que coadjuvaren també a aquesta desaparició brutal de milions d'humans. No? Algun desapareixen completament, com els taïnos, els arawaks o els caraibis, i altres, com ara els mexicas o com ara les poblacions mesoamericanes, quedaren reduïdes al 15 al 20% del que eren abans de l'arribada dels europeus. Clar que amb la natura dels europeus viatja també la cultura, no? I aquesta cultura europea que va caure damunt dels americans, primer amb una tecnologia bèl·lica terrible, armes de foc, els cavalls, autèntics elements de tecnologia bèl·lica, però també una tecnologia cultural i especialment religiosa molt important, no? I igualment implacable. L'arribada dels europeus és inseparable de l'arribada del proselitisme cristià, no? De l'intent de cristianitzar i de convertir a tota la població. Per tant, no es tracta no només de supèrbia conqueridora, sinó moltes vegades d'un fenomen més complex, no? Incorporat a aquest col·lapse absolut de la cultura indoamericana amb l'arribada dels europeus, en efectes, com dic, biològics, culturals, religiosos i psicològics brutals. No? Hi van haver veus que qüestionaren la supèrbia conqueridora? Evidentment que va haver veus que qüestionaren aquest fenomen, tant en un costat com en un altre. Veus que moltes no han deixat traça, sobretot en la part de les veus dels vençuts. Els historiadors continuem tenint dificultats per entreveure aquestes veus, no? Perquè han deixat un rastre històric molt menor. Primer, per la destrucció d'alguns dels seus testimonis, altra també perquè els mitjans per als quals s'expressaren aquelles veus qüestionadores, crítiques, no són els mitjans habituals en els quals treballem els europeus, molt eurocèntrics novament, no? Textos, llibres, escrits, en escritura occidental. I, per tant, les veus del costat dels vençuts han sigut molt difícils de rescatar. Però també hi va haver veus crítiques al costat dels vencedors, no? Clar, la més coneguda i la que fins i tot ha arribat a ser emblemàtica és la de les cases. Però amb les cases s'ha fet una mitologia de bons i roïns que en realitat no té res a veure amb la realitat, no? Les veus crítiques en l'àmbit hispànic van ser moltes, molt plurals, i no necessàriament abocades a aquest proselitisme polític i religiós que tenia les cases, no? Que al cap i a la fi era un dominic i una persona que pertanyia a una de les ordres més importants en el paper de la evangelització en Amèrica i que no deixa de ser una miqueta messiànic en aquest aspecte. Altres moltes veus en el costat dels vencedors van ser molt interessants i ara algunes d'elles les coneixem millor gràcies als treballs recents. Com, de tota manera, el repte de la historiografia en aquests darrers anys continua sent el d'abandonar certes mitologies tant d'un costat com d'un altre, no? En aquesta qüestió de recuperar veus i d'acceptar el repte metodològic que resulta intentar esbrinar a on podem trobar els rastres de les veus dels vençuts. No? L'Amazònia, com altres llocs del món actual, és escenari de deforestació i d'assassinats de líders indígenes, que són el correlat d'una crisi ecològica estretament relacionada amb les malalties emergents des de finals del segle XX. La gestió pública de la Covid-19 oculta aquestes realitats i, en termes històrics, possiblement, els perdedors són sempre els mateixos. La població indígena. Sí, clar. Mira, la veritat és que el que ha passat, el que està passant a l'Amazònia, és pura i simplement un genocidi. I cal processar o obrir-li un procés a Bolsonaro com un criminal, com un imputat, imputar-lo per crim contra la humanitat. La veritat és que s'ha abusat massa i amb poca cura del concepte de genocidi, no? O de crim contra la humanitat. I això és lamentable perquè tant d'aplicar-lo a coses que no són en absolut un genocidi ha perdut força el valor definitori estricte del terme. Però en el cas de l'aniquilació de les cultures aborígens de l'Amazònia,
El que està fent Bolsonaro ara, amb l'ajut inestimable de la capacitat infecciosa del coronavirus, és literalment un genocidi. Lamentablement, crec que hi ha poca esperança de frenar l'extinció en aquest context i en aquell espai, perquè el procés, no ho oblidem, va començar molt abans de Bolsonaro, no? Amb ell i amb els seus fidels, no? I els seus còmplices, els interessos econòmics que impulsaren primer el cop d'estat tou al sistema democràtic brasileny, va ser el preludi i l'ascensió al poder de Bolsonaro, no? I aquests interessos s'han imposat i el capitalisme, que ja havia firmat fa anys la sentència de mort dels indígenes de l'Amazònia, el que ha fet ara és trobar per fi el seu botxí. D'això, que clarament és una opinió política meua, voldria apuntar de tota manera una reflexió històrica sobre el sistema colonial que la modernitat europea va imposar a Amèrica. I això es relaciona amb la segona part de la teua pregunta sobre els indígenes i el preu que paguen, no? Sovint, des d'un indigenisme ingenu i ben pensant, de nou era eurocèntric, malgrat que de vegades es troba encarnat en veus que són llatinoamericanes, s'acaba reduint la magnitud del problema. El reduccionisme que representa pensar que el gran problema social llatinoamericà és el dels indígenes, entre cometes indígenes, parteix de la base d'acceptar una taxonomia racial que és una producció de la ciència europea, la mateixa que ha creat diverses formes al llarg de la història de racisme científic i que les historiadores i els historiadors crítics estan tractant d'analitzar i exposar de manera convincent en les darreres generacions. Eixa taxonomia racial és un obstacle per a entendre la societat llatinoamericana actual en tota la seva complexitat, que va des dels indígenes de l'Amazònia fins als blanquets o blanquisats o emblanquits de les classes poderoses o de les classes dominants nord-americanes i llatinoamericanes. Els indígenes no són un problema, ni tan sols el pitjor dels problemes, perquè comencem perquè la immensa majoria dels que són definits com a tals, utilitzant aquesta taxonomia racial, i sense dubte la immensa majoria de la població llatinoamericana, el que realment és mestissa, en tot cas, no? És ja una barreja immensa. Fins i tot bona part dels que s'autoconsideren blancs, güeros, criollos, o com li vulguis dir, no? Perquè s'autonomenen de determinades formes, cal reconèixer que també ho són. La taxonomia racial creada per el colonialisme europeu continua sent acceptada als mitjans de comunicació, però també a certs estudis acadèmics pretesament seriosos o a qüestions com, per exemple, el formulari que tots omplim quan intentem entrar en Estats Units de Nord-Amèrica amb una classificació absolutament filla d'eixa taxonomia racista científica europea, no? En la qual resulta que jo soc caucàsic perquè he nascut en València, però si vingués procedent de Xile seria latino i no seria caucàsic. Per posar-vos un exemple de com està encara assimilada aquesta taxonomia racial en el món llatinoamericà, no? Per tant, en un escenari tan evident com el que està creant la pandèmia, el que hauria més de prendre'n seriosament començar a pensar per què aquesta persistència de la taxonomia racial tan perversa, que està servint per ocultar l'abisme de desigualtat social que existeix en Llatinoamèrica i que és un abisme de desigualtat classista i que està provocat per el capitalisme i que històricament va estar provocat per el sistema colonial, no? I d'altra banda, també hem de pensar que això és una manera d'apaivagar les males consciències de la població autonomenada blanca en Llatinoamèrica, no? A base d'un discurs indigenista, moltes vegades de caire paternalista, que al cap i a la fi és impotent perquè participa de la perversitat del pensament classista. Actualment, la comunitat científica d'arreu del món està volcant tots els seus esforços per trobar una vacuna per la Covid-19. A l'actual crisi sanitària, es podria extrapolar el concepte medicina de conversió, on diferents cultures i comunitats interactuen? O bé s'imposarà una carrera nacional i empresarial per arribar als primers? Jo crec que extrapolar no. Mira, extrapolar conceptes d'aquesta manera és
sempre un anacronisme. No? I els anacronismes diuen que són el pecat mortal de l'historiador. No? La interacció entre diferents cultures mèdiques i científiques que es va produir en l'Amèrica colonial, sempre recordar en plural aquesta interacció de cultures, perquè no només va ser l'europea i l'americana, sinó que ben aviat va ser també l'africana, perquè va haver una quantitat immensa d'emigració forçada d'esclaus d'Àfrica cap a Amèrica, i després ben aviat també va ser asiàtica, no? Amb l'arribada de les naus transpacífiques des de l'extrem orient a Amèrica. Per tant, aquests fenòmens d'interacció, aquest fenomen d'interacció en Amèrica en aquest moment del sistema colonial va ser un fenomen únic, que encara s'ha d'estudiar en profunditat i amb marcs interpretatius renovats. El que és clar és que quan més sabem d'aquest procés històric del passat, més eines tenim que ens ajuden o que col·laboren a entendre altres fenòmens contemporanis de conflicte i de coexistència de cultures diferents, no? També de cultures científiques diverses. De fet, l'anomenada cultura científica internacional és un constructe molt robust i que gaudeix de molt bona salut, però és un constructe. Constructe que amaga sovint divisions internes en clau de gènere, d'origen, de discurs nacional o territorial, i sobretot que amaga els enormes i contradictoris interessos que pugnen feroçment per acaparar recursos públics i privats destinats a la recerca científica. I ara, en un escenari com el de la pandèmia provocada per la Covid-19, està mostrant molt bé tots els descosits d'aquest constructe de l'existència d'una comunitat científica internacional més o menys uniforme i unànime. No? Per sota de la retòrica de confiem en la ciència, confiem en els experts, continuen aquestes tensions, tensions que, per suposat, ja existien. No? Però ara és una ocasió privilegiada per a veure escenificat de manera clamorosa aquest matrimoni de ciència-poder que altres vegades costa tant de desvetllar o de despullar. No? Ara, paradoxalment, crec que també aquesta conjuntura que vivim ha servit per mostrar que no hi ha un únic estil de governar amb els experts, ni d'exposar les pròpies teories, opinions o hipòtesis científiques. I que també estem veient tots els dies com es pot ser eficaç en el treball científic, alhora que valent en admetre la magnitud de la ignorància que encara té la ciència sobre aquesta pandèmia. Al final, veiem com la cosa no és tant amagar les limitacions i els conflictes dintre de la comunitat científica, sinó més aviat ser transparent també en aquest aspecte. Perquè així és com coneixem també les possibilitats reals de fer front a crisis com la que vivim. La hidroxicloroquina és un dels controvertits fàrmacs que estan al punt de mira. Un producte basat en la quina que ja tenia una coneguda acció en el tractament de la malària. Al segle XVII, el seu comerç internacional va estar en mans dels jesuïtes i la quina va esdevenir un objecte polític. Salvant les distàncies, creus que la vacuna contra la Covid-19 i la seva possible patent també esdevinguin un objecte polític internacional? Sens dubte, és ja un objecte polític de nivell global, mundial, no? Fins i tot abans de la seva existència, la vacuna ja ho és, no? La quina, com molt bé assenyales, també ho va ser. Ja ha passat amb molts remeis, naturals o artificials, sorgits del laboratori o d'altres llocs. No? En realitat, la Covid-19 mateixa és un objecte polític, com ho han estat totes les epidèmies. No? Per això, entre altres coses, parlem de biopolítica i de poder biopolític, tot i que l'abús del terme, en segons quins medis acadèmics, ha perjudicat l'abast del concepte i la seva utilitat analítica. No? Hem acabat entre tots, a lo millor, fent un catecisme infumable sobre la biopolítica i el poder biopolític. De la història de la quina, la veritat és que es poden traure reflexions ben interessants sobre moltes categories que ara també ens poden servir per a comprendre la nostra actualitat. No? Categories, per exemple, la categoria de remei medicinal o la categoria, fins i tot, de panacea, però també categories com descobriment científic, què és i què no és realment un descobriment i com es produeix, com es presenta en l'esfera pública, per què triomfa o fracassa en aquesta esfera pública, perquè també hem d'entendre, gràcies a històries com la de la quina, podem entendre millor com es genera
sospita y desconfianza en un remei o com es genera confiança i fe en tots els sentits de la paraula en un remei en funció de moltes coses, entre elles de negoci i d'expectatives d'enormes beneficis econòmics, però també en funció d'una moda, no? O d'un diletantisme o de certs esnobismes en l'adopció de determinades pràctiques terapèutiques. I, naturalment, el fons de pràctiques discriminatòries, sexistes o racistes, associades al consum de medicaments o a l'arribada de determinats medicaments o també a l'ús o la prohibició de determinats medicaments associats amb prejuís de nou racistes o sexistes o classistes. No? Tot això passarà amb la vacuna contra aquests coronavirus perquè ha passat en molts altres moments associats a aquests remeis. No? I podrien començar ja a prendre mesures polítiques per tal d'evitar algunes de les pitjors coses que passaren en casos com el de la quina o casos com el de la penicilina en el context de la postguerra, de la Segona Guerra Mundial, per exemple. Perquè precisament perquè és un objecte polític, perquè una vacuna és un objecte polític, les mesures per garantir-ne l'abast universal i gratuït de la vacuna no poden vindre més que de la política. Una política que estiga disposada a fer front a aquesta capacitat que està demostrant el capitalisme de crear desigualtat, injustícia, misèria i mort al seu voltant, no? En funció d'uns interessos i amb un únic motor, que és el del benefici econòmic. Moltes gràcies per les teves respostes i per la teva col·laboració. Moltes gràcies a tu i a la Societat Catalana d'Història de la Ciència per haver tingut aquesta iniciativa. Gràcies.